Avui presentarem un PowerPoint sobre el tema 5 de la cendra. Som la Berta i la Ivet. Tema 5 de la cendra, éssers vius. Els éssers vius. En la natura hi ha éssers inerts, com les roques i els minerals, i els éssers vius, com els animals i les plantes. A continuació tenim una fotografia d'un esquema dels éssers vius i els éssers inerts. Éssers inerts. Són els éssers que no tenen vida. Aquí us deixem dues fotografies dels éssers inerts. Éssers vius. Són els éssers que tenen vida. Aquí us deixem dues fotografies dels éssers vius. La cèl·lula. Fa 300 anys es va inventar un aparell molt important pels científics, el microscopi. Aquest aparell està format per una o diverses lents i s'utilitza per ampliar tots els moltes vegades el que s'està observant. Van començar a estudiar els éssers vius amb el microscopi. Es van adonar d'una cosa. Tots els animals i les plantes estan formades per un nombre molt gran de parts minúscules que van anomenar cèl·lules. Aquí deixem una fotografia d'una cèl·lula. Una cèl·lula de manera molt simple. És un sac petit ple d'un líquid espès. A l'interior s'hi extingeixen parts més petites. Hi ha diverses classes de cèl·lules, amb formes no diferents. Les mides de les diferents cèl·lules també varien, tot i que la majoria són tan petites que no es poden veure a l'ull nu. En un mil·límetre es podrien posar moltíssimes cèl·lules. La característica principal de les cèl·lules és que poden fer tres funcions. La reproducció, la nutrició i la relació. Aquí us deixem uns exemples de cèl·lules. La cèl·lula muscular, el glòbul blanc i el glòbul vermell. Tot i que les cèl·lules són molt petites, hi ha diverses. La membrana és una coberta que envolta la cèl·lula. El nucli és el que fa el funcionament de la cèl·lula. El citoplasma queda entre la membrana i el nucli. És aigua amb substàncies dissoltes. I els orgànuls són com petites parts que estan a la cèl·lula. Hi ha diferents